Bye.
passa, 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 passa. Nossa. Não vale. É, ninguém. Olá. Não tem câmera de móvel? Não tem câmera de móvel. Olá. Agora é para que está tio Vesga. Thank you.
passa, passa. Mateu. Thank you.
Hola, ¿qué tal? Muy bien. Hace tiempo que no nos vemos. Sí. Thank you.
Quedeu així. A veure, xiquets. Però ara partim. Ara hem posat això. No em menegis. Fijes i cigarres mentós t'agraden més, els mentons de darrere. Els mentons, jo no agarro tus guants ja, m'encanten. Jo me la contaria tard.
Tiro ya. Pasad tiempo. Thank you.
Tanto il mantone di ciò che è il problema. Questa qui shit, lo anda questa, è di xaló, però com se diu? N'hi ha dos de xaló. Vale.
Sempre a curva.
d'acord, eh? Sí, allí a la iglesia, allí a la porta.
Perdón. Thank you.
Thank you.